Aquesta segona festa ha estat marcada pels incendis. Els bombers han hagut de desallotjar una sala de festes de Marratxí i després un edifici a Palma. Els bombers han hagut de rescatar una dona de 76 anys que ha estat hospitalitzada amb pronòstic reservat. Un nadó de només 15 mesos i sa mare també han resultat intoxicats per inhalació de fum. Alguns dels veïnats han hagut de fugir de les flames travessant de balcó a balcó. 13 famílies han hagut d'estar desallotjades. Ha passat a les 5 de la matinada a la travessia de Jesús de Palma. Mi mujer me despertó que hay humo, que tal, y nos dimos cuenta que el piso de abajo se estaba quemando. Entonces, claro, nos salimos, intentamos abrir la puerta para romperla, pero no se podía abrir. Como estuvimos atrapadas, y llamé a los vecinos de al lado y saltamos por balcón de ellos. De seguida saqué a mi madre porque la tengo casi con 90 años, no puede andar, tenía un nietecillo y nos fuimos. Un altre incendi ha obligat a desallotjar aquest local d'oci de Marratxí, on se celebrava una festa. Hi havia 1.800 persones. Sembla que qualcú va calar foc un rotllo de paper higiènic i el va llançar contra una cortina. Dos homes han hagut de ser traslladats a l'Hospital de Son Llàtzer per inhalació de fum. Varen comprovar que efectivament s'havien cremat unes cortines, s'havia produït una acumulació de gas que podria ser molt perjudicial. Se va procedir a evacuar tota la gent, la evacuació va anar bé, la veritat és que no hi va haver problemes, però hi va haver 4 o 5 persones intoxicades, dues d'elles van ser traslladades amb ambulància a Son Llàtzer. No l'han deixat entrar, ha cogido un paper higiénico y ha tirado de ahí de la escalera, l'ha tirado aquí. I a Ciutadella continuen cercant el presumpte autor de la crema intencionada de 3 cotxes durant la nit de Nadal. Ja l'han identificat, però encara no l'han trobat. Es tractaria d'un delinqüent conegut per la policia. Els incendis es produïren amb pocs minuts de diferència, amb el mateix modus operandi, rompia els vidres dels cotxes i llançava un agent inflamable a l'interior dels vehicles. I milers de persones passaran avui per les fonts ufanes per poder veure aquest espectacle natural. Només mitja hora abans, després que obrissin, ja hi havia 350 persones dins la finca. Brollaren ara fa una setmana i creuen que duran aigua fins dijous que ve. Aquests dies en família, doncs avui era el moment per sortir fora i prendre una mica l'aire. Com així les fonts ufanes? Bé, perquè no sempre hi ha l'oportunitat de poder gaudir d'aquest espectacle. I llavors, aquesta vegada, després de molts mesos, hem pogut disfrutar de l'aigua. 53. És una imatge ben tradicional del Nadal a la part forana, que avui a hora baixa es tornarà a repetir a molts indrets de Mallorca. Els bingos, a les quines, com en diuen a Marratxí, reuneixen aquests dies veïns de totes les edats que passen l'hora baixa temptant la sort. Hem vingut a jugar aquí en el que fa tota la meva vida en 80 anys que venia. Un par de horitas, el tiempo, no sé, hasta que el dinero se acabe. Si cantamos algo, pues seguimos jugando. 5 euros, 6 euros, passen una estoneta. I no tens mai cap línia o algo? Ei, ja sé que treu. I avui, just després del Notícies Vespre, Ivetres Televisió estrena l'exitosa obra de teatre Acorada Toni Gomila. I en acabar podreu veure el documental que li ha fet el periodista i presentador d'aquesta casa, Joan Martí, titulat Acorats, crònica d'un fenomen. Ja han vist acorar més de 50.000 persones i el seu autor fa comptes d'ur-la l'any que ve fins a l'Argentina, l'Uruguai i el Perú. A que nostre han entrat xitam, siulam, un siuló fi, precís, espontani però permanent, tan ancestral com inconscient, cada vegada que entram a ca nostra siulam, ets homos. És l'arrencada de Corà, un monòleg que Toni Gomila ja ha interpretat més de 300 vegades des que s'estrenà el 2011. L'excusa del text és un dia de matances a Mallorca, per després reflexionar sobre la identitat col·lectiva dels pobles. En el pes d'un porc mort s'hi afegeixen 5 quilos.
Passa sang. Estrenada ja en castellà i traduïda a l'italià, A Curar ha estat nominada als Premis Max i als Premis Butaca, entre d'altres. I és tanta la repercussió social i cultural d'aquest monòleg que reinventa per traspassar fronteres i es converteix en tot un fenomen social. Producció de Ferro, bon dia. Entrades per A Curar? Sí. Acurats, crònica d'un fenomen, desconstrueix A Curar a través del testimoni del públic, de la família de Toni Gomila i de les persones vinculades al teatre i a la cultura de les illes i Catalunya. Capdevila entrevista a l'actor Toni Gomila, on fa una sèrie de declaracions que a mi m'han resultat molt, molt atractives sobre identitat, cultura, teatre i aspectes populars com la matança del porc, una festa que a mi m'agrada moltíssim i que he viscut a les Balears amb gran passió. La nit de Curar, avui a les 10 del vespre. Amb la llengua popular n'ha fet una obra dirigida, lògicament, als seus coterranis, però també... A tot moment, tot d'una, arriben els companys de meteorologia que ens diran quin temps farà durant els pròxims dies. De moment, el bon temps ens ha acompanyat aquestes jornades de festa. I ara us deixem amb les imatges d'un dels protagonistes d'avui, parlant de George Michael, que, com ja sabeu, ha mort als 53 anys. Ha estat aquest any un any negre per a la història de la música. També hem hagut de dir adéu a autèntiques llegendes com Leonard Cohen, David Bowie... Obrins, George Michael, us deixem. Gràcies per la vostra confiança. Adéu i fins demà. Just care.